Un tumor cerebral és un conjunt de cèl·lules del propi cervell, normalment, que comencen a créixer de manera desorganitzada i que comencen progressivament a afectar a les àrees funcionals que tenen a la vora, bàsicament per un factor d'invasió i per un factor de compressió. El tumor cerebral és una patologia relativament poc freqüent. Aproximadament estem parlant entre 6 i 8 persones per cada 100.000 habitants a l'any. Els símptomes principals són els que es produeixen per l'augment de la pressió que genera el tumor a dintre del crani. Solen ser normalment mal de cap, cefalea, nàusees, vòmits. De vegades hi ha símptomes que són deguts a l'augment de la pressió i l'afectació a zones funcionals. Per exemple, no podem moure un braç, no podem moure una cama, tenir menys sensibilitat en una part del cos. I de vegades hi ha símptomes que són per fenomen irritatiu sobre les neurones, que normalment estem parlant de les crisis epilèptiques. De vegades pot no haver-hi símptomes. La prova per excel·lència és una ressonància magnètica cerebral que ens permet veure amb més definició les característiques de la tumoració i obtenir la màxima informació de la manera menys agressiva. En principi, el tractament base principal és la cirurgia. És el tractament d'entrada que ens permet, d'una banda, obtenir el diagnòstic, és a dir, tenir teixit per poder diagnosticar i saber de quin tipus de tumor estem parlant, i en segon lloc ens permet plantejar extreure el màxim de lesió tumoral per començar així de manera més òptima qualsevol altre tractament. Un cop es fa aquesta cirurgia i sabem el nom i cognoms de la lesió, del tumor, es plantegen, segons aquest diagnòstic, altres tractaments que poden ser quimioteràpia, radioteràpia o la unió de les dues. És important dur una alimentació variada i prestar especial atenció quan els pacients estan fent tractament amb radioteràpia i quimioteràpia, que s'han de fer petites variacions, és a dir, portar una dieta astringent o tova. També el beure aigua per evitar la deshidratació, tenir uns bons horaris en qüestió de la son i fer exercici físic de forma regular, per exemple, caminar, donar un passeig. Un cop que surten de l'hospital, després d'haver rebut molta informació sobre el seu diagnòstic, poden pensar, i ara què faig? Doncs han de saber que són el focus per un grup d'especialistes en el qual li proporcionaran informació nova sobre el seu diagnòstic i per resoldre els dubtes que se li puguin generar i proporcionar-li el tractament més adequat per al seu cas.